I el punt número 8, que és la proposta de resolució de condemna de les agressions a seus de partits polítics i llurs militants del grup parlamentari de Ciutadans. Senyora Mejías. Moltes gràcies, senyor president. Uh, aquesta proposta de resolució va ser presentada ja fa uns mesos uh, com a conseqüència d'unes accions concretes, que és l'agressió a un ciutadà durant la manifestació del 12 d'octubre i també uh, per determinades agressions a seus uh, de partits. Però aprofitem uh, que el temps uh, ha avançat per, per dir que uh, hem redactat aquesta proposta eh, preocupats sobretot pel deteriorament de la convivència a Catalunya i sobretot perquè veiem que cada dia es tensiona eh, més la societat provocant Uh, doncs, episodis uh, d'enfrontament i d'agressivitat que estan malmetent la qualitat democràtica a Catalunya, uh, que s'ha guanyat amb molt d'esforç per tota una generació i que tots hem de preservar. Estem preocupats perquè uh, notem com cada dia les llibertats públiques i la llibertat d'expressió, la lliure opinió i el respecte a la pluralitat política, que és la base de la democràcia, s'està doncs posant en risc i, i, i s'està posant en perill la convivència de, de manera irresponsable. No? I, per tant, uh, això està en embravint actituds de persones intolerants que no tenen cap respecte ni per la democràcia ni per la llibertat i que no dubten eh, en utilitzar la violència per tal d'imposar les, les seves idees amb la clara intenció de coaccionar i intimidar els que, els que discrepen. No? Uh, tots, jo crec que tots els us parlamentaris sense distinció han patit agressions a les seves seus, uh, alguns hem patit agressions a militants, tenim pintades reiteradament a les nostres seus, actes d'intimidació, escarnis uh, convocats per, per persones amb, amb, amb càrrec públic o acció i, en definitiva, una violència política que el que busca és objectius polítics, arraconar aquell que no pensa uh, com, com ells uh, en un exercici d'intolerància que és impropi en una democràcia lliure al segle XXI. I des de Ciutadans veiem amb preocupació com aquestes accions comencen a ser ja habituals sense que ningú els doni importància. I per això ens ha semblat important que com que atenten greument contra la democràcia i la llibertat i es pretén amb elles limitar el dret de les persones i de les organitzacions polítiques i dels partits a organitzar-se, expressar lliurement les seves posicions polítiques o a manifestar-les públicament, no podem permetre que això continuï passant i per tant, hem d'exigir des de les institucions públiques que hi hagin pronunciaments clars contraris a aquest tipus d'actituds per defensar la llibertat d'expressió i garantir el dret de totes les persones eh, i immunitzar d'aquesta manera la democràcia d'episodis de violència i d'odi. I per tant el que demanem a través d'aquesta proposta de resolució és una resposta institucional, un posicionament conjunt de, tots, de totes les formacions polítiques davant els atacs i les qüestions que patim eh, reiteradament i que no volem eh, que siguin dades estadístiques, sinó que sigui un posicionament ferm eh, de respecte per, les, per la diversitat política eh, que és la base i el fonament de la democràcia. El que demanem i el que busquem amb aquesta proposta de, de resolució és un compromís ferm de totes les forces polítiques aquí presents per tal d'evitar que aquestes actituds, i sobretot per tal d'evitar que alguns les encoratgin en un pronunciament de condemna de totes les formacions polítiques de qualsevol actitud violenta o intimidatòria dels que actuen contra la convivència, la llibertat i el pluralisme polític, i sobretot actuant concretament contra aquells que intenten eh, limitar-la. I, per tant, demanem a tots els urs parlamentaris, parlamentaris que siguin clars en la condemna d'aquest tipus d'actituds i que avui votin favorablement aquesta proposta. Moltes gràcies.